Les Planes, lloc de pas, aparcament o lloc per viure. Aquest dilema ha estat plantejat darrerament per un grup autoconvocat de veïns i veïnes de Les Planes a l'assabentar-se dels plans d'habilitar un nou aparcament en aquest barri de Collserola, ja de per si mancat d'espais socials on compartir. Un manifest penjat a Indimèdia reivindica que el 18 de gener es va clavar la primera pedra de la reapropiació pública d'un espai que no ha de ser sepultat sota les rodes dels automòbils. Els darrers diumenges de gener, una quarantena de persones s'han ajuntat a l'esplanada en qüestió per vivenciar-li un altre destí, una plaça verda on els infants i més grans puguin interaccionar i conèixer-se. Ja s'han iniciat contactes amb l'Ajuntament per modificar aquest gris destí.